que estigueu tots i totes bé. El confinament està afectant el professorat de l'escola Lumen. Els i les mestres us troben tant a faltar que estan fent coses molt estranyes. Mireu les següents imatges. Us vaig explicar un conte, recordeu? De què té gust la lluna. Hi havia una vegada, a la nit, quan es veia la lluna, que tots els animals miraven i deien: de què deu tenir gust la lluna? Serà dolça? Serà salada? Bon dia, Greta. Avui t'explicaré un tema nou que tinc moltes ganes de començar. T'explicaré el tema de les plantes. I coneixerem les parts de la planta, com creixen les plantes... Què? Et sembla interessant? Ui, amb aquesta cara no sé jo si t'estàs enterant gaire. Bona tarda. Comencem ara la reunió de claustre. Anem a programar el tercer trimestre. Primer de tot, planificació. Us passaré l'ordre del dia perquè pugueu anar revisant i planificant. Molt bé. Primer punt. Oi, quines cares. Que poc participatius esteu avui, no? Okay, Lucia and Mateo, pay attention. As you can see, today we are going to learn things about vertebrates. These are mammals. Do you understand me? A veure, però no estem fent música. No és el moment d'educació física. Mare meva. Us trobem a faltar, eh? Mireu que guapos. Ens veiem per videoconferència. Us trobo tant a faltar. Us trobo molt a faltar. Com veieu, això no és el mateix sense vosaltres. Us trobo molt a faltar. Com heu vist, us trobo a faltar, nois i noies. Un petó. Ja sé què faré avui de dinar. Faré un puré de llenties, però... Espera't, com es feia un puré de llenties? Ja ni me'n recordo. Vaig a buscar aviam si trobo alguna cosa a internet. Aviam aquest vídeo, anem a veure. Vinga, a menjar, agafa't el descobert. Molt bé. Molt bé. Mira. Molt bé. Daniel, has vist? Hem de fer alguna cosa. Sí, tens raó. Ara justament li estava explicant a la rentadora que hauríem de fer alguna cosa. Diu que sí, Hey kids, how are you doing? I hope that you're studying, that you're reading, that you're painting, or that you're playing games. Hopefully we'll see each other again, but meanwhile, we want to tell you that we miss you and hopefully we'll see each other again. Have fun! Bye-bye! Us trobem a faltar. Us trobem a faltar. Us trobem a faltar! Oh, una càmera! És per als nens del Lumen i les nenes? Doncs us trobem molt a faltar. Que vagi bé! Afortunadament, sembla que la senyoreta Laura de Sisè, des de casa seva, ha trobat una solució a aquest problema i li ha comunicat als seus companys i companyes, fins i tot a la directora. Has de trobar una solució i ràpid. Què m'estàs donant?
el llibre de vers de català? Això no val. A veure, ha de ser un lloc on puguem fer classe, ens puguem trobar, sense sortir de casa. Ha de ser un espai, per tant, virtual. Ui, què m'estàs donant? El Google Classroom! Aquesta és la solució! Eureka! L'he trobat! Anna, la Laura ha trobat la solució. La solució a què? La solució a poder estar en contacte amb els nostres alumnes en aquest temps de confinament. Ah, sí? Com? Amb el Google Classroom. Google Classroom? Sona bé, perquè jo estic cansada d'ensenyar la divisió per una xifra al gos. Oh, un missatge, qui serà? Sí, Google Classroom, això sí que serà una solució. Ai, els meus estimats alumnes de sisè, com els trobo a faltar. I ara, qui es menjarà aquest superpastís de verbs que estic fent? Us trobem a faltar. Us trobem a faltar. Oh, els nens de la meva classe, com us trobo a faltar? Però no us preocupeu, que ben aviat tornarem a estar junts. Vaig entrar a la Google Classroom a veure què han posat aquests nens avui. Mira, aquí hi ha un vídeo, a veure. Que xula! El coronavirus no acaba con nosotros, lo metemos de algún modo. Quédate en tu casa, es mejor que tú no salgas, juntos ganaremos la batalla. No m'agrada gaire. Aniré a buscar algun tutorial a internet per enviar als meus alumnes. Uah, espectacular! Aquest trimestre canviarem la flauta per la guitarra. Hello everybody! Sabeu què? He trobat una cançó molt divertida d'anglès i us la vull ensenyar. Ok? So, pay attention, vale? There were 10 In the bed and the little one said, roll over, roll over. So they all rolled over and one fell out. 9. Bye bye. There were 9 in the bed. Ai, doncs mira, estic repassant les coses de la bossa de l'hospital perquè no se m'oblidi res. A veure, els bolquers. Els bolquers sí que els porto. La roba, el primer dia, tot també ho porto. Els seus estots, ho porto tot. Em sembla que no em deixo res. Ah, sí, em deixo una cosa superimportant. Oita. Mira que m'emportaré. El router. Saps per què? Perquè trobo molt a faltar els nens i les nenes. I un peixet en el fons de l'estany. Què deuen estar fent els meus peixos avui? Ah, vaig a revisar el mail. Uau, quanta feina maca! Sí? Sí, Esperança? Però Laura, tu has vist? Has vist el mail? Això és fantàstic! Sí, sí, Esperança, clar que ho he vist. És fantàstic, és una passada, Quines feines més ben fetes, quins dibuixos, quines manualitats. És genial, m'ha encantat, estic tan contenta. Us trobem molt a faltar.
Mua! Us trobem molt a faltar. Us trobo tant a faltar. Nens i nenes, us trobo molt a faltar. Molts petonets. Us trobo a faltar. See you soon, ok? Bye. Ens veiem a la xarxa. Ens veiem a les xarxes. Així que a partir d'ara ens veurem per les xarxes i al Google Classroom. Adeu! Ens veiem a les xarxes. Ens veiem a les xarxes! Trobo a faltar moltíssim. Ens veiem a la Google Classroom. See you at the networks. Bye! Ens veiem a les xarxes. Nois i noies, ens veiem a les xarxes. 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 I això és tot per avui. Us hi esperem a les xarxes. Fins aviat!